La història de la nostra illa parla d'àmfores, d'escars, de llibres de bord, de fars, de mariners, d'embarcacions, d'oficis de la mà. El patrimoni marítim explica qui hem estat i qui som. Construeix la nostra memòria i el nostre present. Anima't a conèixer el nostre patrimoni marítim. Saps quina diferència hi ha entre un iot i un bot? A l'estiu, les platges de Mallorca acumulen 400.000 restes de residus al dia per cada quilòmetre quadrat. El 70% d'exemplars d'alguns peixos tenen trossets de plàstic a l'aparell digestiu. Eliminar el plàstic de la mà i de les platges és urgent. Cada petita acció pot ser transformadora. A la platja du juguetes de fusta i comparteix-les. Cerca alternatives als productes de plàstic d'un sol ús. La posidònia és exclusiva de la mà mediterrània i té una importància fonamental en l'ecosistema. Viva és el pulmó de la nostra mà i morta protegeix les platges de l'erosió. Amb el decret 25/2018 protegim la posidònia. Ara, però, cal aprendre a respectar-la i a cuidar-la. Reivindica-la com una part essencial de la nostra forma de vida. Adoptar una paraula marinera és reviure un món més amable, més humà i més reflexiu. Capotatge, calat, norai, pasteca, xabec, gussi, bot, ormeig, cap, són part del diccionari de la mà i d'una manera de ser que ens ha configurat com a comunitat. Aquest llenguatge, part del patrimoni marítim, s'està perdent. Contribueix a mantenir-lo viu. A casa nostra, moltes persones lluiten perquè es declari bé d'interès cultural immaterial la vela llatina i la pràctica d'aquesta modalitat. Els llaüts, bots, gussis i les pasteres són icones de la nostra cultura. Coneix projectes com la Reina del Mar, a Eivissa, o els llaüts Alzina i Agustina, a Mallorca. Les persones voluntàries d'aquestes associacions fan possible que el patrimoni marítim continuï viu. Sabies que el mallorquí Abraham Cresques, al segle XIV, va elaborar un atles amb les històries que duien els mariners a la nostra illa? Com han fet sempre els mariners, tu també pots recopilar històries d'altres mars. A l'estiu, demana al veïnat o veïnada de Tavaiola com són les aigües del seu país. És una porta al món i una manera molt diferent de viure a la platja. En els darrers 20 anys, a les Illes Balears s'han perdut prop d'un miler de llocs de feina directes i unes 130 empreses o embarcacions. A la taula reivindica peix pescat en bars menors. Un gerret, un jonquillo, un cap roig. Són peixos del nostre patrimoni gastronòmic mariner. Un port sense pescadors és un port sense ànima, un port de postal. Els oficis de la mà ens parlen de milers d'anys d'història de relació amb la mà. Els dels mestres de Calafat, d'Aixa, de Remolà, de Valer i de Xerxer. D'alguns encara en conservant part de la saviesa, d'altres s'han perdut. Què en saps dels oficis de la mà? Quan es perd un ofici, s'esmicola una manera d'entendre el món i de relacionar-s'hi. A la mà hi ha dones capitanes, pescadores, oceanògrafes, observadores, faroneres, cartògrafes, exploradores. I hi han estat sempre, encara que gairebé mai no han format part de la història oficial. És a les teves mans reconèixer les discriminacions que han patit les dones i que encara pateixen per ser part de les diferents professions de la mà. Cerca-les, escolta-les i dóna'ls la veu. Acostar el patrimoni marítim, la gastronomia marinera, debats entorn a la sostenibilitat i la biodiversitat i els valors associats a la mà a l'àmbit educatiu i convertir la mà en una aula ajuda a crear una societat que entén el passat, que és més justa i sostenible en el present i que se sap projectar cap al futur.